La lluita contra la crisi és la principal preocupació, la meva com a president i la del Govern de Catalunya. El president Montilla i els ajuntaments donen el tret de sortida als plans d'ocupació locals que donaran feina a 25.000 aturats. Amb una injecció de 100 milions d'euros, la Generalitat finançarà iniciatives del sector de la construcció i de sectors emergents com les energies renovables o les tecnologies de la informació i la comunicació. Els objectius principals, la transformació de l'economia i la creació d'oportunitats pels ciutadans més afectats per la crisi. Per això volem ajudar les institucions, entitats i empreses del conjunt de Catalunya a tirar endavant els projectes i les actuacions més adequades a les seves necessitats i que ajudin a la gent que s'ha quedat sense feina a trobar-ne i a obrir-se nous camins laborals. El govern ha signat l'acord amb la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. En aquest sentit, el president Montilla ha destacat que aquest és l'esperit que ha de fer possible que ajuntaments i govern treballem colze a colze en benefici dels ciutadans.